Wolfsburg encara viuen en un núvol. Tanta alegria l'ha desencadenat aquest moment. És l'exemple que el futbol sempre deixa algun espai per als miracles, perquè, i en el millor dels somnis, aquest modest equip s'hauria imaginat aixecant una Bundesliga. Però ho han aconseguit. Després de 65 anys d'història i de només 11 temporades a la màxima categoria, el Wolfsburg és campió de la Lliga Alemanya. La Wolfsburgmania està desfermada. El club ha hagut de suspendre la venda d'abonaments davant l'allau de sol·licituds. Enguany, el Volkswagen Arena viurà nits de Champions. Això sí, ho farà sense el tècnic miracle. Félix Magath ha partit al Schalke. Ara, l'encarregat de mantenir l'il·lusió és Armin B. L'alemany tindrà a la seva disposició el bloc campió. Ja no és l'ex-mallorquinista Yoshito Kubo, però sí els italians Sacardo i Barzagli. I sobretot, el duet d'atacants que ha revolucionat la davantera, el brasiler Grafite i el canó de l'equip, el gegant serbi Edin Dzeko. L'estiu passat, quan encara ningú s'imaginava el final d'en somni, Wolfsburg i Mallorca també es veien les cares a esbars. Guanyaren els alemanys amb una diana de Sacardo. Avui, mateix lloc, mateixa hora. A partir de les 8:15, viurem el partit a IB3 i ho farem amb un comentarista de luxe, Llorenç Serra Ferrer.